Molt bé. Mira, va arribar aquest llibre amb un títol que em va intrigar, que és Fondamenta degli incurabili, del Brodsky. No conec aquest llibre del Brodsky. I no n'he llegit res, del Brodsky. Ara sí, no? La meva ignorància fins a una setmana era molt gran. És molt gran. I llavors el vaig agafar i vaig començar, i a la pàgina 3 vaig dir això, ho hem de comentar. Això ho conec. Però llavors vaig descobrir que aquí deia watermark, entre claudatos, no sé per què. I vaig dir, marca d'aigua. Però això és un llibre de Brodsky, marca d'aigua. Que ja coneixia, que no he llegit però coneixia. I llavors, pensant, teclejant, ha resultat que ja n'hi havia una altra edició de l'any 2013, si no recordo malament. Bé, no té importància, l'important és que hem arribat ara a Brodsky. Hem arribat a Brodsky amb 2 títols diferents, que ens ha costat una mica, n'hem parlat bastant d'això, o bastant, ens hem discutit, però al final hem esbrinat, o jo he esbrinat per la meva banda, que Watermark, que és el nom que se li va posar a l'edició que es va publicar a Nova York l'any 1992, però que l'any previ, el 91, a Delphi, a Itàlia, va publicar el mateix llibre sota el títol Fondamenta degli incurabili. Però qui va triar-ho? Ell o Adelphi? Adelphi. Adelphi, perquè de fet és que el govern italià li va encarregar el llibre, o sigui, li van encarregar una mena de reelaboració del llibre. No ho sé com va anar això exactament, però algú li va encarregar. En qualsevol cas no l'ha fet perquè li haguessin encarregat, el va fer perquè era un al·lucinat de Venècia. Parlem del llibre. Ho has dit molt bé, és un llibre d'un al·lucinat. Sí. Sí. Perquè va tot de Venècia, però no explica res de Venècia. Sí, explica coses petites. Explica que els veïns són xafarders, explica que els turistes van vestits fatal, explica la boira, el passatge de la boira és preciós. Explica moltes coses. Els reflexos de l'aigua, sí, però res no és tan concret, tan idiosincràtic de Venècia. Et parla de Sant Zacaries, diu, passava a Sant Zacaries i vaig ensopegar. Però després podràs tu saber que Sant Zacaries. Clar. I això m'ha impressionat, perquè, diguéssim, el llibre podria estar escrit a Amsterdam o Sant Petersburg, que també són ciutats amb canals i amb boira. Sí, la veritat és que sí, perquè el que sabem és que ell va estar 17 hiverns de la seva vida anant allà totes les vacances de Nadal que tenia de la universitat als Estats Units, i també sabem per què va anar a Venècia, perquè ho explica en un moment donat. En un moment donat de la seva vida va començar a rebre com un munt de senyals que d'alguna manera o altra li deien que ell havia d'anar a Venècia, fins al punt que ho aconsegueix, no deixa mai de tornar-hi i de fet hi mor. 17 anys. I de fet hi mor, perquè... No hi mor, mor fora, però enterren el seu cos a Sant Michele. Sí. Bueno, i t'ha agradat? M'ha encantat. Home, ja som dos, aquesta vegada coincidim. Sí, m'agrada molt, perquè és que m'agrada molt l'encavalcament temàtic que fa. Està parlant... Són tot com vinyetes molt curtetes, són 51 vinyetes, més o menys. Vinyetes és per dir-li d'alguna manera. Sí. Però van cavalcant. O sigui, hi ha temes que els deixa sueltos, però si potser un paràgraf s'acaba amb la paraula llàgrimes, el següent comença parlant de les llàgrimes o del reflex. De seguida hi ha una... Sí. Em va agradar molt això de l'ull, que Venècia és l'ull. I tens tanta enveja del que veus que és tan bonic, que el que fas és comprar-te roba nova, per anar més maco. I és que tot és poesia, tot el llibre són imatges poètiques, de coses que se li acudeixen, de coses que li... I amb certa profunditat, també. Què vol dir amb certa profunditat? No, que també hi entri d'una manera més o menys assagística en algun moment donat. O sigui, també té com una espècie de voluntat estranya de fer una documentació, però se'n va ràpid, perquè se'n va cap a la metàfora i se'n va cap a la brillantor i ja es queda allà perdut. Has d'anar a Venècia. Ja, hi he de tornar, sí. Fondamenta degli incurabili. Días contados de l'any passat, crec. I traducció de Gabriel Ventura. De Gabriel Ventura, sí, traducció. Conegut de la casa. Sí. A veure, jo aquest llibre el vaig llegir fa molt de temps i no m'han convidat a parlar-ne. Estic molt enfadat i molt indignat, però haig de dir que és un llibre molt bo, amb grans moments, i que la veritat és que no us ho podeu perdre. Em sap greu ser el personatge oblidat d'aquest vídeo, però almenys tinc un petit paper. Gràcies.